Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb el Rufus per explicar-vos un conte molt especial, com el Nil va entendre les emocions gràcies als núvols. Ens acompanyeu? Aquest és en Nil. En Nil està enfadat i trist amb tothom. En Nil té un núvol negre que sempre està sobre seu. Aquest núvol no és un núvol qualsevol, és un núvol especial que apareix quan ell està enfadat, molt enfadat. Quan el núvol negre està sobre seu, fa que tot al seu voltant s'enfosqueixi. Els colors desapareixen, les coses que abans eren alegres ara semblen tristes i silencioses. Cada vegada que el núvol es fa més i més gran, es fa més i més fosc. El Nil se sent més i més petit, com si fos una gota d'aigua perduda en un oceà molt i molt gran. Així, el Nil està enfadat gairebé tot el dia i pensa que tothom està en contra seu. Ell creu que el núvol negre sempre estarà amb ell, que mai no marxarà i que sempre serà així. Un dia, mentre el Nil estava assegut sota el seu arbre preferit, va arribar el seu oncle Joan. L'oncle Joan era una persona molt especial pel Nil. Sempre li portava històries màgiques i l'ajudava a veure el món des d'una altra perspectiva. En Joan es va seure al seu costat i va mirar el núvol negre que sobrevolava en Nil. Veig que aquest núvol no et deixa veure el sol, Nil. No se'n va mai. Sempre és aquí i jo em sento petit i enfadat. Nil, els núvols es mouen i van canviant. No sempre són negres. Hi ha molts colors diferents que poden canviar segons com ens sentim. Els núvols ens ajuden a entendre com ens sentim per dins. Hi ha núvols de tristesa, però també hi ha núvols de felicitat i calma. I el més important és que cap núvol és per sempre. Tots passen i després n'arriba un altre. El Nil va aixecar la mirada i va començar a imaginar els diferents núvols de colors que l'oncle li explicava. Mira, Nil, no tots els núvols són iguals. Hi ha de molts colors i cada color ens explica una cosa diferent de com ens sentim. Com ara? Va preguntar el Nil encuriosit. Observem bé el cel. Aquest núvol blanc i suau que veus allà és el núvol de la calma. Quan el sents, és quan estàs tranquil i en pau. Pot ser quan t'estàs relaxant escoltant una cançó que t'agrada o escoltant un conte just abans d'anar a dormir. En Nil va tancar els ulls i va imaginar-se aquell núvol blanc. Va pensar en moments en què s'havia sentit tranquil i se li va escapar un petit somriure. I aquest núvol rosa que veus és el núvol de la felicitat. És el que surt quan estàs molt i molt content, com quan passes temps amb la teva família o jugues amb els teus amics. El Nil va mirar al cel intentant veure el núvol rosa, però només veia el núvol negre. L'oncle va posar una mà sobre l'espatlla del Nil i li va dir: Això és normal, Nil. Quan estem enfadats, el núvol negre sembla que no se'n vol anar. Però el que has de saber és que els núvols canvien. Sempre canvien. Només l'has de deixar passar. I com ho faig, això? Fem-ho junts. Posem dues mans al pit i imaginem el núvol negre davant nostre.
Agafem aire fort i bufem. Vinga, fem-ho junts. Agafem aire fort. I quan bufem, ens imaginem el núvol negre que va passant i passant pel nostre davant. Vinga, una vegada més. Agafem aire i ben fort. Sí, es mou, va dir el Nil molt i molt content. I quins colors més n'hi ha? Sí, hi ha un núvol groc, que és el núvol de la curiositat i la imaginació. Apareix quan estàs creant alguna cosa nova o quan tens ganes d'aprendre i aprendre més. També hi ha el núvol blau, que és el núvol de la confiança, quan et sents segur de tu mateix o quan saps que pots comptar amb algú. Aquest núvol apareix i t'omple de força. I el més especial de tots és el núvol violeta. Aquest núvol és el núvol del creixement. Apareix quan aprens alguna cosa especial després d'un moment difícil. És el que ens ajuda a fer-nos més forts i valents. El Nil va començar a imaginar tots aquests núvols, pintant un cel ple de colors que mai havia vist abans. Veus, Nil? Cap núvol és per sempre. Poden semblar grans i foscos, però sempre passen. Després n'arriba un altre, potser més bonic i alegre. Després d'aquella conversa amb l'oncle Joan, en Nil va començar a mirar el cel d'una altra manera. Cada dia, quan sortia al jardí, intentava fixar-se en els núvols i pensar com es sentia. Una nit de pluja, en Nil estava llegint un conte abans d'anar a dormir. Llavors va sentir molta calma i allà, damunt seu, hi havia un núvol blanc, com si li digués que tot estava bé. Tot estava en calma. Un altre dia, després de jugar amb la seva germana petita, va notar que un núvol rosa, lleuger i alegre sobrevolava brillant a prop seu. Aquell núvol li recordava com s'havia sentit, feliç, ajudant i compartint moments amb la seva família. Quan jugava amb els amics i s'ho passava molt bé, en Nil imaginava un núvol de color groc que semblava ballar al cel, ple d'energia i creativitat. Era com si aquell núvol groc li donés més ganes de seguir jugant i inventant jocs nous. I quan tenia un dia difícil, no s'amagava ni deixava que el núvol negre el dominés per complet. Recordava el núvol violeta que li havia explicat l'oncle Joan. Aquest núvol venia després del negre i el feia sentir més fort i valent, perquè sabia que aprenia i creixia de cada moment complicat. Amb el temps, en Nil va entendre que no calia tenir por dels núvols. Cada color, fos del color que fos, tenia un paper important a la seva vida. I el més bonic era saber que tots passen i que darrere de cada núvol sempre hi ha un cel blau esperant-lo. I així és com el Nil va aprendre que tots els núvols són especials i formen part d'ell. I tu? Quin núvol tens avui? Deixa-m'ho a comentaris i ens veiem a la propera aventura. T'hi espero!